L'Ajuntament de Banyoles impulsa per Carnestoltes la campanya de prevenció i sensibilització que ha titulat Fem-ho èpic, no patètic, per tal de conscienciar la població i especialment els joves sobre la necessitat de gaudir de la festa de manera responsable. A partir d'aquest lema, la campanya s'articula al voltant d'exemples de comportaments i situacions irresponsables i sexistes que es poden produir durant la festa i consells sobre com actuar en cas de patir-ne o presenciar-ne. La campanya s'ha llançat a través de les xarxes socials i també es presenta als instituts de la ciutat durant aquesta setmana prèvia a la celebració de Carnestoltes. Tècnics de salut, joventut i festes visiten els centres de secundària durant les hores del pati per donar a conèixer la campanya, informar sobre el punt lila i recollir l'opinió i les experiències dels joves sobre consum d'alcohol, agressions sexistes i altres situacions en l'oci nocturn. A més, els joves es podran estampar al tampó promocional de la campanya. Aquesta setmana els nostres tècnics estan entrant al centre una mica amb el lema Fem-ho èpic, no patètic, no? Una mica amb aquest sentit, no? De consum responsable, evitar els conflictes, actuacions una mica amb caire preventiu de totes aquelles aquelles circumstàncies que passen al llarg de les nits de festa. El punt lila estarà actiu el dissabte 15 de febrer entre les 8 del vespre i les 4 de la matinada a la plaça de les Rodes, on oferirà suport, orientació i assessorament a qualsevol assistent a la festa. Com ja és habitual, els joves que el visitin rebran un braçalet amb el telèfon de l'espai perquè en cas que ho necessitin puguin trucar-hi. A banda del lloc d'atenció física del punt lila, es podrà trobar suport també a través del personal organitzador de la festa, el personal de seguretat, a la barra i el punt mèdic, i també contactant amb la policia local, la clínica Salus i el telèfon d'emergència 112. L'Ajuntament de Banyoles va impulsar el punt lila per primera vegada per la festa major de Sant Martirià de 2018 al recinte de Barraques. Des de llavors el servei s'ha ofert per Carnestoltes, pel Carnestoltes d'estiu de les festes d'agost i la festa major, i ha esdevingut un espai de referència durant aquestes celebracions, sobretot per al jovent, però també per qualsevol ciutadà que ho requereixi.